Avui al Només Esport ens visita el president i l'entrenador del Ripoll Club de Futbol, Roger Sala, Sergi del Jesús. Gràcies per venir. Gràcies, bona tarda. Comencem parlant d'aquest projecte que comença aquest any. Roger, si et sembla, comencem per tu. Per què has decidit encapçalar aquest nou projecte, agafar la presidència del Ripoll? La veritat que ha sigut una mica circumstancial. Vam començar, ens van engrescar fa un any o així a la Junta, començar a fer coses, a millorar el club, i ja et dic, va ser una mica circumstancial, però s'acaba el mandat i bueno, amb l'equip que teníem vèiem que ens podíem entendre i que podíem tirar això endavant, i vam decidir fer un canvi. No ens vam haver de barallar per aviam qui havia de ser el president, però bueno, a mi no em va fer res ser la cara visible d'aquest projecte i ho vam tirar endavant. Una cara visible que ets tu, però que la majoria de membres de la Junta es mantenen, eh? Serà així, hi ha una... Correcte, ho hem formalitzat a nivell legal, però són cares conegudes. Si mirem el llistat, tothom els coneix com que han estat vinculats al Ripoll fa molts anys, i això, jo soc la nova cara, diguem, però hi ha molta... La gran majoria de gent som del club des de fa anys. La situació que us heu trobat entre el club ha sigut molt complicada? Aviam, partim quasi des de zero, la veritat. No hi ha una metodologia a nivell intern de Junta, no hi ha un treball, no hi havia un treball estructurat, diguem que un faig una feina, l'altre faig una altra. A nivell de tresoreria ens vam trobar també a mínims i bueno, a poc a poc, bona lletra, però esperem revertir aquesta situació. Què creieu que li falta al club per sortir d'aquesta situació? Jo crec que falta fer les coses bé, fer les coses amb una idea, anar tots a una, i bàsicament això, fer les coses bé, fer les coses tranquil·lament, no anar a voler fer passos gegants, fer a poc a poquet, i aquesta és la idea, i partint de la base aquesta. El nou projecte esportiu que encapçalarà en Sergi des de la banqueta. Abans de parlar-hi, però, m'agradaria fer un balanç, petit balanç, d'aquesta temporada entre tu, que l'has vist com més de dins, i tu, Sergi, que també has vist molts partits del Ripoll, sobretot els últims, has anat molt al camp. Una mica, per què creieu que hi ha hagut aquesta baixada de rendiment tan notòria, no?, des de la primera volta fins a la segona? Jo crec que hi ha hagut unes expectatives molt altes. Hi havia un gran nombre de jugadors que creien que anàvem a pujar de categoria, quan des de la Junta, des de la presidència, des de tots els àmbits del club se'ls va dir que aquest no era l'objectiu. Crec que va ser una mica de frustració. Hi havia una idea, vam començar molt bé, ja portem anys que els primers 4 o 5 partits ho bordem, que som els millors de la categoria, però després ens trobem que el club no està en una situació idònia per poder encarar un ascens o una història d'aquestes. Tu, Sergi, coneixes la categoria? Sí, jo he vist molts partits i conec la categoria de 2 anys portant la Ribatana, i sí, els vaig veure, potser els he anat a veure 10 o 11 partits a casa, perquè anava bé per veure el rival que podíem tenir nosaltres amb la Ribatana, i sí, molts partits era per falta de convenciment també dels propis jugadors. L'equip molts cops es desestructurava, veia molts mals rotllos internament, allò que la gent es crida, la gent està més per veure... Tu has fet això malament, no, preocupa't de lo teu, aporta lo que tu puguis i després es parla al vestuari i no fora del camp o en un moment no dintre del camp. La gent estava una mica nerviosa, tensa, i sobretot això, jo ja vaig parlar amb molts jugadors de l'equip del Ripoll, perquè ens coneixem, som gent de futbol i ens veiem, i jo els vaig dir, tranquils, que els primers 4 o 5 partits la Lliga és molt llarga, en dura 30, exactament. I les coses es parlen els últims 5 partits, no els 4 o 5 primers partits. I els equips que els havia tocat eren de nivell baix, si mires la classificació, els 4 partits que van guanyar primers eren contra dels 6 últims. Després van tenir un molt bon partit, crec, contra el Corcó, que era un equip dels que se suposa que estava a dalt, però també tenien un parell de baixes importants al Corcó, però jo sí que ho sabia, que els faltava el davanter i el seu capità en aquell moment. I, bueno, els van guanyar, que està molt bé, però clar, jo crec que s'ho van creure una mica massa. Després, quan es perd, també s'ha de saber perdre, expulsions, lesions i alguna coseta que d'allò, i al final es crea una mala maror dintre l'equip, que això és el que intentaré jo, que no passi dintre aquest any. Ja que dius això, potser en una categoria com quarta, una de les coses més complicades és fer creure o transmetre a l'equip que ni quan guanyes 2 partits és el millor, ni quan en perds 2 ets el pitjor. Això costa molt. Com ho faries tu en aquest àmbit de la gestió del grup? La gestió ha de ser clara. El primer de tot, s'ha de ser un equip. S'ha de ser molt companyerisme, i si pot ser has d'intentar crear un grup que dintre del grup siguin amics. Sobretot amics, i amics sense passar-se tampoc a un extrem de ser colla, per dir-ho així. Que hi hagi molts d'una colla o el que sigui, perquè després també es fan, el que dic jo, entre cometes, clans. Que hi ha aquest grup, aquest, i sobretot que cadascú
intenti d'aportar el màxim. Això és com anar a treballar, el que sigui. Tu has d'aportar el teu granet de sorra i no voler ser més que un ni menys que l'altre. I al revés, igual que el porter un dia se li escapa la pilota, no se pot anar i cridar-li que has fallat. No, se l'ha d'animar. Ell no volia fallar. Igual que el delanter que vol fer 3 gols en un partit i en falla 2 de claríssimes. No volia fallar. Si no l'animes, si no col·labores amb aquesta persona que se senti a gust, que ell no vol fallar, és que ni cap jugador vol fallar, i tu l'únic que fas és crits, males d'allò, parlar per darrere de la gent, tot això dintre d'un equip, al final s'entera tothom de tot, i l'únic que crees mala maror, mal ambient, i els resultats seran dolents. Pel que fa al joc, vens amb una idea clara? Què t'agradaria proposar? Sí, bueno, la idea la tinc bastant clara, però també dependrà una mica del que tinguem de jugadors i no. Ara per ara, pues, sembla que tenim un bloc que continua molta gent de l'any passat, i després hem fet uns quants fitxatges, i a partir d'aquest bloc, pues, la idea, bueno, la meva idea i la meva il·lusió és el 4-2-3-1, perquè li tinc moltes ganes, l'he volgut provar amb molts diferents equips que he portat, però bueno, sempre podem tornar a la base del 4-4-2 senzill. Els jugadors que tenim i que hem fitxat més o menys poden cobrir els que diríem que seria el 4-2-3-1, que són 3 mitja puntes, poden cobrir de mig dret, mig esquerre, per dir-ho així, amb un 4-4-2 bàsic. I crec que el grup és maco, l'equip és bastant igualat i la idea és aquesta, que hi hagi dues persones per posició, per dir-ho així, dos jugadors per posició i intentar de portar-ho cap un camí que jo intenti, que ells l'entenguin també, si per això està la pretemporada. Si durant la pretemporada veiem que provarem un rato una cosa, primera part, segona part, si veiem que no surt, també hem d'estar conscients que la pretemporada hem buscat equips d'una mica de nivell, terceres catalanes, una segona catalana també, i no són partits reals, reals del que ens podem trobar a la Lliga. I hem de veure com ens podem posicionar, si la gent entén el que vull jo en fase d'atac i el que vull jo en fase de defensa, perquè és molt maco el 4-2-3-1, però si ataquem com bojos i els mitges puntes no tornen, no ens ajuden, no ens donen sortida a la pilota, després no sortirà res, i el més senzill és un 4-4-2 bàsic, dues línies de 4 ben posades, els delanters que pressionin bé, i a partir d'aquí, pues, el que et dic, anar intentant que el grup es consolidi, que la gent estigui a gust, que tothom tingui bastants minuts, perquè també és important en aquestes categories, si no també és quan es creen les males marors de que jo jugo menys, per què això, per què l'altre, i intentar que tot el grup vingui, sobretot molt entreno, que és molt important per mi. T'embarques en aquest projecte, deixes la Ribatana. També li vull demanar al president com s'ha gestat el fitxatge d'en Sergi. No sé si ja va ser la primera opció. Quan veu decidir que l'Aitor no continuava, una mica com va ser aquesta seqüència, per dir-ho així. Bueno, la veritat que nosaltres som una junta no molt gran, que som els que som. Primer de tot, bueno, quan vam decidir amb l'Aitor Carmona que no seguiria la següent temporada, el nostre grup de juntes hi ha entrenadors, hi ha... Bueno, primer mires aviam què tens, si hi ha alguna possibilitat amb els propis de la Junta, no? Al cap i a la fi som una família, i després buscar amb algú de casa, algú que conegui. No hi ha gaire gent que conegui més el Ripoll sense haver estat al Ripoll que el Sergio del Jesús, i la veritat que estem encantats. Ha sigut entrenador del nostre futbol base, és una persona que es coneix perfectament el club, les instal·lacions, no li has d'ensenyar res, coneix el 100% dels jugadors que hi ha i té una idea clara, que és el que buscàvem. La veritat que estem encantats que encapçali des de la banqueta aquest nou projecte i que de ben segur que li posarem ganes. Això amb el Sergio segur que està garantit que li posarà moltes ganes, que és el que volem. No vull incidir molt en això, però el ser un altre club del Ripollès, també abans ho parlàvem fora de micros així desenfadat, vull saber com ha sigut l'adeu de la Ribatana, també és un club que t'estimes, i en aquest any doncs, decideixes fer un pas al costat del club, una mica com ha sigut, i si ha sigut dur per tu o difícil. Sí, per mi ha estat... Bueno, jo el meu somni quan em vaig treure el carnet d'entrenador, per dir-ho així, era poder entrenar l'equip del teu poble i que hi hagués un sènior i que tu fossis el que portava aquell equip. El somni ha estat complet, no hem estat poder al nivell o els resultats, també és molt complicat, arribes al camp, l'Ajuntament tampoc ha col·laborat gaire, hem acabat jugant a Can Davano, en tema junta també doncs, hem tingut les nostres desavenències, com pot ser en qualsevol altre d'allò, i bueno, jo va haver-hi un punt que em vaig notar molt, molt cremat de la Ribatana, vaig parlar amb el president, no s'ho acabava de creure ell, em deia que m'ho pensés, que tenia temps, però bueno, jo és que ho vaig tenir bastant clar, tampoc tenia l'oferta del Ripoll, jo en cap moment vaig dir que m'anava al Ripoll ni res, si no va ser ara els últims 15 dies, que ells, bueno, estic molt content per la seva gestió, perquè ells han insistit, m'han trucat, hem estat parlant amb ell, amb el coordinador esportiu, hem fet reunions presencials, els hi vaig dir que no en un principi, després tenia altres ofertes, per dir-ho així, volia més basar-me en el futbol base, també tinc un fill i també
tenia ganes de poder, doncs, poder veure'l i intentar-m'ho de manegar, per dir-ho així, per poder estar amb el nen, aquestes coses. I bueno, doncs, al final vaig decidir, de l'últim dia de l'últim partit de la Ribatana i que vam fer un sopar, dir-los a tots els jugadors que jo no continuava, molts d'ells ja ho sabien, altres no. I bueno, doncs, al cap d'un temps, de mirar les diferents ofertes en quant a futbol base i això, no m'acabaven de convèncer, ells continuaven enviant algun missatge tant Moreno com el Roger, vam fer una reunió, em va agradar el que em van presentar, jugadors, a nivell de junta em va explicar moltes coses, doncs, que trobo que està molt bé que l'entrenador també sàpiga diferents temes de junta i de tot el que vol fer el club i com ho vol portar, i bueno, doncs, no sé, em va agradar la idea, amb jugadors de la casa, m'han deixat també una mica tocar una mica els jugadors que jo he volgut, per dir-ho així, molt content, i em sembla un projecte, si em deixen en uns quants anys, crec que pot ser un projecte maco. I que no s'haurà d'afrontar la Ribatana, tampoc. No, això també és perquè un gran què. Justament anava això ara, perquè enguany hi haurà un canvi significatiu, i és que el Ripoll canvia de demarcació, jugarà al grup de quarta catalana de Girona. No sé si des del club em podeu explicar una mica per què s'ha pres aquesta decisió, i després, Sergi, també vindré tu, si creus que això beneficia a l'equip. Home, jo crec que nosaltres hem entrat amb la idea de fer una sacsejada dins de les nostres possibilitats, i entre les diferents coses que hem intentat sacsejar, una era un canvi de demarcació. En comptes de jugar a Osona, jugarem a Girona. Creiem que és el nostre lloc natural, que hem de jugar a Girona. Ja antigament ja s'havia jugat sempre a Girona i es va canviar per diversos motius, es va canviar a Osona. I bueno, a la llarga, a llarg termini, com deia el Sergio, pues, també ens agradaria, doncs, que hi haguessin derbis comarcals, i derbis comarcals a Osona, no, a part de la Ribatana, no en tindríem cap més. Clar, perquè es perdrà el derbi amb la Ribatana aquest any, però es podrien guanyar futurs derbis amb Campdavant o Camprodon, a Badesenc, qui sap, el futur. A nivell esportiu, Sergi, creus que aquest canvi us afavoreix? Bueno, jo la banda de Girona, el poc que conec és de futbol base. Crec que, bueno, que hi ha nivell. Jo sí que conec més el que és la banda d'Osona. Jo sé que la banda d'Osona, a l'haver-hi una universitat molt a prop i això, sembla que no, però hi ha molta gent que, doncs, me'n vaig a la universitat a fer el que vulguis estudiar, i al tenir-ho a prop, doncs, molta gent es queda a jugar amb el Sant Vicenç, que és l'equip del seu poble, i aquest nano, doncs, havia jugat amb el Riu Primer Preferent i el Manlleu i no sé què. Hi ha molts equips que tenen molt bona... Molts bons equips, al meu veure, a la banda d'Osona. Hi ha molts equips que no són bés, però és el que et dic, han tingut 5, 6, 7 jugadors que han jugat amb el Manlleu o Preferent, han jugat amb el no sé què, a Divisió d'Honor com el Riu Primer, equipets d'aquests que... I són nanos que juguen molt bé. Jo trobo que la categoria de quarta catalana aquesta, de la banda d'Osona, el grup on estàvem nosaltres, és un grup molt complicat. Torelló bé, és un equip molt bo, Cantoni era tot un grup de gent de Manlleu, Corcó també és un altre grup que van agafar de fa 5-6 anys, que també era tot una remesa de juvenils de Manlleu, i tots aquests equips, Sant Vicenç, tots aquests tenen escola, i hi ha molt bons equips, no són... Hi ha molt poquets equips fluixos que diguis, hòstia, aquests els podem manegar, i és un amb nivell. Per la banda de Girona trobo que hi ha una mica més d'equips més desestructurats, i vam anar a fer una mica de pretemporada aquest any amb la Ribatana, a la Vall d'en Bas vam competir, vam perdre 2-1 allà, em sembla, i bueno, vaig veure que van quedar 6-0. La Canya va estar amb el play-off i vam empatar 0-0 a casa seu, amb la Ribatana, i hòstia, doncs, no sé, crec que pot ser, i el que dieu vosaltres, doncs, sobretot en un futur, no ara ja, però en un futur, clar, et pots tenir derbis, si un equip baixés a quarta catalana ens el trobaríem, i si per bona sort es fa una gran temporada i es pot pujar, que ja seria la cirereta del pastís, doncs clar, ens trobaríem amb el Campdavano, amb el Camprodon, i no sabem el Sant Joan si aguantarà la categoria o no, esperem que sí que l'aguanti, i si no, doncs ens podríem veure l'any que ve també tots en una mateixa categoria, que seria molt maco per tot el Ripollès poder jugar tot el futbol del Ripollès, a excepció de la Ribatana en aquest cas, però estaria tots els derbis allà, i seria molt interessant, però bueno. En aquesta línia hi ha algun objectiu a nivell classificatori? Tant l'entrenador com el president, eh? Us heu marcat algun objectiu per aquesta? Bueno, jo per part meva ja ho hem parlat amb en Roger. A veure, la idea primera meva és fer un grup maco, que la gent s'entengui i es porti bé. I després, pues, intentar d'estar tota la temporada a dalt. A dalt vol dir, pues, això, per lo que tinc entès, pujar el primer i els altres quatre fan un playoff, que és el que s'ha fet aquest any. Segon contra cinquè, tercer contra quart, i sempre amb el factor casa del que té més altura en quant a classificació. Home, doncs estaria molt bé intentar lluitar el play-off. Però el que estem parlant, ell mateix ho ha dit, els primers 5 partits ens pensem que ens menjarem el món. Jo ho veig al revés. Els últims 5 partits ens hem de menjar el món.
no els primers. Si s'ha de portar la temporada bé, intentar d'estar dalt, i després ja ho trobarem. I que a nivell de junta ho tenim molt clar, que l'objectiu no és pujar, no és pujar de categoria, potser algú desconnecta o apaga la televisió ja, però no és aquest l'objectiu. Potser a nivell qualitatiu sí que volem millorar la nostra imatge, objectiu de millorar la nostra imatge, i potser a nivell quantitatiu doncs, millorar la posició de la lliga anterior. Això serien uns objectius que crec que podríem assolir-los. Clar, no ens hem d'enganyar, el Ripoll és el club de la capital, i sí que potser per gent que no coneix la realitat recent del futbol a la comarca diu, hòstia, el Ripoll, club de la capital, està quarta... Entenc que hi ha la voluntat, perquè no deixa de ser un club centenari, un club amb molta història, perquè ja heu deixat clar que a curt termini no hi ha l'objectiu, no hi ha la voluntat. Bé, voluntat sí, però no és un objectiu clar. A llarg termini hi és, el de pujar de categoria? A llarg termini hi és. El Ripoll no està on ha d'estar i nosaltres volem, fent les coses bé, fent-les a poc, no marcant uns objectius a curt termini, però volem posar el Ripoll on ha d'estar. És la població més gran del Ripollès, abarca el 30-40% de la població de la comarca, els 10 i pico mil dels 25.000 que som al Ripollès, més o menys, i creiem que hauríem de tenir més quota i hauríem d'estar més amunt, per què no dir-ho, és així. Incidim més en el projecte esportiu, ja es pot anunciar, heu dit abans, que hi ha bastantes renovacions, no sé si ja es pot anunciar algun fitxatge, encara és aviat, una mica quin és... Sí, bueno, és molta gent de cantera d'escola i això, molta gent de... Dos jugadors de la FEC Vall del Ter, però bueno, que eren jugadors que fins l'any passat havien estat a l'escola, van tenir una mica de problemes, bueno, problemes, més que més es va baixar la categoria del juvenil de l'escola i com que el Camprodon sí que, bueno, el FEC, ja la té el primera, van decidir anar-se'n allà. Són dos jugadors, l'Isaac i en Guàxim, lateral en Guàxim i l'Isaac un central, els conec d'etapes anteriors quan eren cadets, en Guàxim més del juvenil, i bueno, bons jugadors, un nano ràpid per la banda en Guàxim i l'Isaac si està centrat, que és molt important també perquè a vegades perd una mica el nord i és molt impulsiu, un bon jugador de central. Després també tenim a Uri López, no? Que també vam dir que també és un altre jugador per jugar a l'altre lateral, per dir-ho així, també es pot jugar al mig del camp, també és un jugador de l'època del cadet del Montón, que dic jo, que jo entrenava l'altre cadet i en Montón entrava aquest i els veia jugar. Bon jugador, ràpid, amb bon toc de pilota, un jugador que ha jugat a primera, un bon jugador. Després recuperem a Uri Costa, que per desavenències amb Aitor Carmona no es van trobar a gust i va decidir deixar-ho. És un nano que, bueno, el mateix, també el conec de l'etapa de cadets, i molt bon nano, un nano complidor, un nano que toca bé la pilota també, un bon jugador, més, jo crec, més doble pivot, banda dreta al mig del camp, bueno, podem anar polint, també va haver-hi una època que va fer de central, quan el vaig portar jo, poder en aquella època encara era petit, per dir-ho així físicament, ara ja s'ha ficat una mica més gros i també pot estar molt bé, i després estem barejant un altre nano que es diu Youssef, que també és un altre jugador d'escola, tot serà escola, que també pot ser un bon jugador, també un altre doble pivot, que també crec que és la demarcació que està una mica més fluixeta, igual que darrere, però intentem d'agafar gent per aquestes posicions, i després, basant-nos en que intentarem de jugar així amb tres mitges puntes, en Hamza, que és un jugador que estava a la Ribatana, que ja ell em va dir, sense que ell sapigués que jo anava al Ripoll, ni res, ni un o l'altre, ell va dir que plegava, que estava molt cremat de jugar amb la Ribatana, per resultats, per manera de joc, perquè no s'hi trobava a gust, i bueno, doncs un dia em va aparèixer en Moreno i em va dir que havia demanat per jugar amb el Ripoll, i jo encantat, perquè bueno, a mi, el que havia fet amb mi, a mi m'havia agradat. I després hem agafat amb l'Eric Ramos, un jugador que també ve del Voltregà, bueno, en aquest cas juvenil del Voltregà, que també va tenir desavinències aquí a l'escola, va marxar, va quedar campió de Lliga, de delanter, també és un... crec un bon jugador i em sembla que ja no em deixo ningú... En principi tot, nosaltres hem fet una aposta per gent jove, de 18 a 20 anys, que han passat pel nostre futbol base i aquesta ha sigut l'aposta, ja has vist, els 7 són del mateix perfil. Sí, 6-7 jugadors, ja et dic, tots coneguts d'aquí de Ripoll, que també és molt important, jo crec que un equip d'així de quarta catalana, la base sigui la gent de Ripoll, que no hi hagi gent de fora de la comarca, sempre pot haver-hi un de Candabano, un de Sant Joan, això no passa res, perquè tothom ens coneixem aquí a la comarca, però que la base sigui d'aquí, del poble, d'allò, i que tinguin sentiment i orgull pel seu poble, que és molt important. Jo quan vaig estar a Ribatana era aquest, el que tu et sents del poble i sents que estàs
portant els colors del teu poble a jugar i que tu estàs treballant pel teu club, i això és molt important al meu veure. Per tancar ja la parcel·la esportiva, ha quedat molt clara, molt definida. Heu dit abans que hi ha la pretemporada tancada, amb equips de categoria superior, sobretot. Una mica, si podeu fer una pinzellada de quins seran aquests partits. Jo destacar és que l'11 de setembre a la tarda recuperem el trofeu Ramon Orriols. Serà un triangular entre el Sant Jaume de Llierca, la Unió Esportiva Can de Bànol, aquí al Camp Municipal d'Esports de Ripoll. Serà un triangular d'aquí de 45 minuts. I bàsicament això, ja que tornem a fer aquest torneig que es va fer la temporada passada i tal, i bueno, bàsicament això, i després de destacar, després, bueno, fem un torneig bastant interessant. Sí, el torneig aquest del Ripollès, que ja en veu parlar amb en Rai, el president del Can de Bànol, que està molt bé, bueno, jugarem, se suposa que ens ha tocat amb el Can de Bànol, un bon equip, un equip de tercera catalana consolidat, amb nou entrenador, que també és una cosa interessant de veure, jo els conec molt, els he anat a veure sempre, i bueno, un bon equip per jugar i per plantar cara, i després veurem, ens toqui qui ens toqui, perquè l'altre, si juguem al tercer o quart lloc, o per bona sort que haguem fet un bon partit, arribem a la final, ens tocaria contra el Camprodon o Sant Joan, que també són dos equips molt bons, i després pues, juguem contra l'Atlètic Olot, les Preses, que suposadament són equips que ens trobarem a la Lliga i de la nostra categoria, el torneig aquest del Ramon Orriols, i després tenim un amistós amb el Sant Julià, que és de tercera catalana de la banda d'Osona, que és amb un conegut nostre, el Xenxo, que és molt bon home i és un entrenador d'aquí de la casa, i és un jugador del Ripoll, que també ens anirà molt bé. I després, si tot va bé, es comença la Lliga el 22 de setembre, la nostra idea és que el dia del 15 de setembre donar festa. Per què? Perquè després ja començarem cada setmana partits, i la idea és que abans que acabi el d'allò i després d'haver jugat l'11 de setembre, poder donaríem festa, o poder no, perquè també estem parlant de que tenim una possibilitat d'un amistós amb un equip que ve de Barcelona, que fa un estatge a Camprodon, i bueno, encara ho estem parlant una mica, encara no sé si està assegurat o no, tampoc sé si venen o no venen, no sé, i aquí podríem veure-ho, però bueno, depèn, podríem tenir la idea aquesta de donar un cap de setmana de festa abans de tot, que la gent pugui anar amb xicotes, un sopar, el que vulguis, i estar tranquil, perquè després voldríem que hi hagués una constància i que cada dissabte tothom complís, i haguem de fer quasi el descarte, de dir, hòstia, avui, aquesta setmana, si vols, no cal que vinguis, saps? I ja per anar tancant, i per remarcar una cosa que s'ha repetit molt durant l'entrevista d'avui, que és Escola de Futbol del Ripollès. El gran gruix de la plantilla serà en ex-escola, l'escola és el futbol base del Ripoll, per tant, quina serà la relació del Ripoll amb l'escola? Perquè potser sí que hi ha la sensació, no?, que s'ha descuidat una mica en els últims anys. Quina serà la relació d'aquest nou projecte? Això forma part de les sacsejades que dèiem. La nova Junta ha apostat pel futbol base per estar ja en el nostre futbol base, que és l'Escola de Futbol del Ripollès, i doncs compromís de fer el seguiment, d'estar ja com si fos el nostre futbol base, bàsicament. Vull dir, és el nostre futbol base, amb la gent que som de la Junta, dos de nosaltres, dos que estem a la Junta del Ripoll, també estem a la de l'escola, i la veritat que l'aposta és clara. Nosaltres creiem que el nostre deure com a Club Futbol Ripoll és estar involucrats amb l'Escola de Futbol del Ripollès, i així serà. I això també va una mica en la línia de créixer a nivell social, entenc, perquè també es vol créixer a nivell social. Sí, la idea, a part també amb l'Escola de Futbol del Ripollès, també és que els veterans, també una mica reactivar el nostre equip de veterans. Després també volem créixer a nivell de socis, volem fer una mica de creixement, 25-30% dels socis que tenim ara mateix. Sí que és cert que la nostra massa social, que l'altre dia ho miram, i els nostres patrocinadors, col·laboradors, la veritat que són molts, hi ha molta gent, petits negocis de Ripoll, que ens ajuden, sigui d'una manera o d'una altra, que també els tenim molt en compte i esperem que els hi puguem retornar la petita aportació que ens donen. I la veritat que això també m'agradaria que tota aquesta gent que ha estat al Ripoll durant molts anys, aquests exdirectius, exjugadors, que vinguin, que parlin, que ens expliquin. Nosaltres som nous, jo em considero jove, sí que sé que hi ha molta més gent que sap molta més cosa que nosaltres, i ens agradaria que formessin part d'aquest projecte, perquè al cap i a la fi el Club Futbol Ripoll serà el Club Futbol Ripoll quan marxem nosaltres, i el que s'haurà de fer és mantenir-lo, i a nosaltres ens agrada escoltar, ens agraden les aportacions. Jo escolto tothom que se m'ha dirigit, que ha pogut parlar amb mi, i la nostra idea és aquesta,
Tothom que ha estat involucrat al Ripoll que hi torni, que hem passat anys de tot tipus, però nosaltres volem fer, som gent de Ripoll, volem que les coses es facin bé i estem convençuts que així ho farem. Doncs amb aquest speech final del president, amb aquesta crida a tothom que ho vulgui col·laborar amb el club i implicar-s'hi, donem per tancada l'entrevista. Roger Sala, Sergi Jesús, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i sort amb el nou projecte. Gràcies a tu. Gràcies. I a vostès també, moltes gràcies per ser-hi un divendres més. Ens retrobem el dilluns amb tota l'actualitat esportiva de la comarca.